Ara, en aquest moment, de moment, tots, a nivell de Girona Centre, tots estan aguantant. El que passa és que no sabem el que podrà arribar a aguantar. El que sí, hi ha bastant l'opinió en comú que hem pogut anar copsant de tots és que si realment no podem salvar la campanya aquesta de Nadal, que hi ha molts comerços que segurament no podran aguantar. Clar, això és com tot. Aviam, totes les mesures ajuden, però és clar, també hem de pensar que darrere dels llogaters, dels locals, també hi ha gent a darrere que necessita els ingressos, perquè clar, tot sempre es ve molt, que són grans fons d'inversió i tot això, i aquí a Girona no és la majoria. Llavors, és clar, sempre ha d'ajudar el privat. Llavors, pot ser que també les administracions ajudin, perquè clar, aquest senyor, si és un modus vivendo, perquè hi ha gent gran que ajuda del que està cobrant del seu lloguer. Llavors, evidentment que tots ens hem d'estrenyar el cinturó, però com diguem, tots són tots. Llavors, ostres, l'administració aquí té molta feina a fer. Ha baixat impostos? El senyor s'ha plantejat que el senyor que realment baixarà el lloguer, li baixarà els impostos, l'ajudaran el senyor, perquè clar, és una cadena això, que ja fa temps que molts, també per iniciativa pròpia i per les circumstàncies, que també hi ha molts propietaris que ja han estat renegociant sense que hi hagi una llei que ho obligui. Evidentment, sempre hi ha excepcions, però al final tothom vol cobrar i tothom vol... I amb la que està caient ja hi ha molta gent que ajuda. Vull dir que, clar, dates concretes de realment el que afectarà això és complicat dir-ho. Però, bueno, clar, sempre és una ajuda, però no és una solució.